Començo preguntant-te gairebé pel final de les rodes de premsa dels divendres, perquè ahir ja parlàvem del temps de recuperació de Sergi Segura, que David Estals encara no. Entenem que no hi ha ningú recuperat respecte a aquesta llista dels Urri, Estals, evidentment Jan Molina, Sergi Segura, tot igual de cara al partit contra el Cartagena o alguna novetat? Sergi, l'evolució és bona, José segueix amb el seu procés, Jan també, el David ha fet treball de camp aquesta setmana i la veritat que estem contents amb les sensacions que ha tingut, però no volem precipitar la tornada i Urri entra en convocatòria. Sí, per tant, sí. Si faig cas al que dius habitualment, quan un entra en convocatòria és perquè té realment possibilitats d'arribar a jugar en algun moment? Encara tenim 2 dies per veure exactament en quin estat arriba, però l'evolució és positiva, anem amb els plaços que vam marcar, en funció també de les sensacions que hi tingui aquests 2 dies, doncs veurem quin és l'escenari final, però res ens fa pensar que no pugui entrar a convocatòria, que era l'objectiu que teníem per aquesta setmana, i en principi, si no passa cap notícia negativa, que espero que no, serà així. Veient com això va de resultats al final, parlàvem l'altre dia que l'equip havia fet un partit seriós, del que es necessitava fins i tot per començar o per tornar a retrobar-se, tenir les mateixes sensacions que ha donat la victòria. Em pregunto pel rival en aquest cas, perquè arribarà un Cartagena, no sé si molt diferent o no, o te l'esperes molt diferent del que si hagués això o després et fa un mes enrere. És una situació que ja hem viscut, no? Vam anar a l'Enrique Roca, era una situació semblant del Múrcia, que venia d'una dinàmica negativa, la va capgirar. Crec que quan vam anar al Corcón també era un equip que venia en un moment de forma força bo, i segur que hi ha hagut algun moment de la temporada que ja ho hem viscut. Evidentment, ells estaran amb més confiança que fa 3 setmanes, perquè el guanyar sempre t'ajuda a tenir-la. Indiferentment d'això, és una plantilla molt important, un projecte que la temporada anterior estava a segona divisió, i quan fas moviments com els que han fet en el mercat és perquè hi vols tornar, i no hi ha més. O sigui, tinc molta confiança en el nostre equip, hem demostrat que sempre competim, que sempre fem les coses d'una determinada manera, i com arribin ells, serà igual de dificultós que si vinguessin de perdre. La que pita l'àrbit, jo penso que aquestes dinàmiques s'acaben allà, lo important és els 3 punts que hi ha en joc, i això és el que pensem, sense sobrepensar si arriben millor, si arriben pitjor, si estan més contents, menys contents. Lo important és que l'equip ha fet una setmana de treball espectacular, o sigui, hem treballat molt bé, i que seguim amb la nostra feina. I suposo que també amb sensacions recuperades, perquè, com dèiem, les victòries al final també t'acaben reforçant, ni que sigui mentalment, aquella part d'autoestima. Ho has vist així aquesta setmana després de tornar a guanyar el diumenge passat? La setmana anterior va ser molt bona perquè la gent va tenir bona mentalitat, es va revelar ja inclús durant la setmana de ser molt competitius, d'estar molt ficats, de fer sobreesforços. O sigui, jo crec que l'equip ha entès des del principi de temporada, ja des de la pretemporada, el missatge de naturalitat en les dinàmiques competitives que saps que viuràs. Nosaltres estàvem molt preparats per això, perquè coneixem la categoria, perquè sabem com funciona i perquè no ens pot sorprendre, i perquè crec que és millor anticipar situacions i definir la mentalitat per afrontar-les abans que trobar-t'hi i deixar-te portar per aquestes situacions. Llavors, naturalitat, normalitzar la derrota mai, perquè no ens agrada i nosaltres treballem per guanyar partits, però penso que ens vam marcar 4 o 5 objectius pel partit passat, que era important alguns recuperar-los i en alguns donar un pas endavant, perquè en altres moments de la temporada
potser no havíem estat tan requerits en aquestes situacions i ara la competició i la dinàmica de l'equip ens estava exigint i penso que l'equip va ratllar molt bona nota en aquestes situacions. Em sembla que vam concedir un únic remat, que hem de seguir millorant també en aquest aspecte a nivell de defensa d'àrea. En altres moments de la temporada ho hem fet molt i molt bé, llavors recuperar volum de treball en aquests aspectes. Llavors aquesta setmana li hem donat continuïtat per reafirmar la millora i el creixement en aquests àmbits i hem anat introduint aspectes que considerem que és el següent pas i que el partit a Cartagena ens ho exigirà. Llavors, jo he vist l'equip molt sencer en tot moment, si no, no ho diria. Llavors, ens sentim forts, tenim moltes ganes d'anar allà i fer un gran partit i jo acabo l'entrenament d'avui amb la sensació de que, com sempre, pots guanyar, empatar o perdre, perquè aquest esport, una acció dins d'un partit ho canvia tot, però amb la seguretat de que arribem preparats i que tenim clares les coses per poder fer aquest partit que volem. Ho hem comentat en més d'una ocasió, el fet que els calendaris no siguin ara simètrics, sinó que això balla molt, ens fa pensar en el partit del Cartagena, que a més va ser accidentat per allò de jugar-lo en dues tongades. Evidentment, potser en l'imaginari no tenim tan idealitzat, en positiu em refereixo, com el dia del Nàstic també aquí a casa, però sí que van ser un partit tallat en dos, on l'equip va estar també a un molt bon nivell contra un rival que, com dius, per potencial, per plantilla, per suposada idea inicial o objectiu inicial, com a mínim, és dels que ha d'estar aquí, està ara ja. Recordes això, de que aquell partit va ser aquella sensació de que l'equip ho estava fent bé, però no li acabaven de donar el clic a la victòria, de no trobar el camí que després va començar a trobar? Sí, va ser un partit que vaig valorar molt positivament, crec que hem millorat en moltes coses des d'aquell dia, però sí, crec que realment penso que vam estar per sobre d'ells en aquell primer partit, però això important és sempre el que passa amb la piloteta i les porteries. Llavors, vam sumar, vam seguir guanyant rodatge en la nostra idea, vam seguir evolucionant i vam mantenir la serenor com hem fet sempre. Llavors, això queda en el passat, és un punt més dels 46 que tenim, que tots ens han costat la vida i ara l'important és el que ens ve al cap de setmana, una sortida de màxima exigència, un gran rival, però estic segur que ells també pensen que els visita un gran rival, bàsicament perquè ens ho hem guanyat en la competició. Potser no teníem aquest paper a principi de temporada, però amb el nostre rendiment, amb molt esforç i, com dic sempre, amb una bona mentalitat, doncs hem anat pujant el nostre sostre competitiu i ara mateix estem ja acabant el mes de febrer i l'equip ha estat capaç de ser estable, de ser regular i de ser fiable. Llavors, amb això anem pels 3 punts. Si tens alguna... Sí, el tema és que amb la Cartagena que ha canviat bàsicament l'entrenador, creus que canvia la teva forma d'analitzar aquest partit, que no saps ben bé què faran? No, la meva forma d'analitzar els partits i els rivals és sempre la mateixa. Al final no és una situació nova, em sembla que van 14 canvis d'entrenador en el que portem de temporada i és una situació que ja hem viscut. Sense anar més juny, la vam viure contra el Marbella a casa, que va ser aquella mateixa setmana. Aquí hi ha 2 partits ja que precedeixen el que jugarem nosaltres, a part coneixem també a l'entrenador, coneixem el que tenen a nivell de plantilla. No és una situació que em generi un estrès añadit. Sabem que hem de fer molt bé la nostra feina, però això és indiferent d'aquesta situació. Per un argument no és ni molt menys innovador, dèiem l'altre dia, no sé si virtualment, però és evident que amb 46 punts l'equip té el primer dels objectius tancat. Jo com a mínim això vull pensar, amb 46 punts la permanència està ja tancada. I has parlat algun cop d'aquest no pressionar-nos o com a mínim no crear un objectiu que sigui en una motxilla extra. Però de subconscient m'imagino que evidentment ara l'equip sí que ja se'l veu, fins i tot els rivals com això, com un dels rivals realment a batre d'aquesta part alta. Et fa por o li tens una mica de respecte que això sigui això, una motxilla que comenci a pesar més del que ha passat fins ara?
No, la realitat és que no. O sigui, ara podríem estar parlant de que ens falten 20 punts per salvar-nos. Aquí és una situació on puc entendre que els futbolistes arribi al partit i hòstia, tinguis por a fallar, que et tremoli una miqueta el peu, perquè tens molt a perdre. Nosaltres tenim molt a guanyar i al final penso que ho hem de veure des d'aquest prisma. Jo els hi vaig dir, o sigui, anem pel primer repte, aquest repte és el repte al que ens hem d'obligar perquè és de vital importància garantir-ho per la viabilitat del projecte, del creixement de l'entitat. Llavors, bueno, això ja ho vaig dir a l'acabar el partit, que siguis capaç de fer-ho en 25 jornades no vol dir que no ho hagis de celebrar, que no li hagis de donar valor, com si ho haguessis aconseguit al minut 93 de la jornada 38, on llavors comencem tots a donar-nos abraçades, petons i a envair el camp. O sigui, ha costat molt sumar cada punt dels que portem i això fa que ho hem de valorar. Això ho vam fer l'altre dia, a l'acabar el partit, li vam donar el valor que té i a partir d'aquí el que ve jo ho enfoco com els punts que tenim a guanyar per seguir plantejant-nos reptes i és els punts que tenim a guanyar, o sigui, no estem en una posició on tinguem res a perdre perquè no tenim res per dalt, el que podíem perdre per sota doncs ho tenim virtualment fet, llavors ara tot el que ens queda és per guanyar i ho hem de viure així, o sigui, cada punt que siguem capaços de sumar, tant de bo sigui de 3, que és el que volem, doncs això ens va reduint distàncies per a aquest següent repte i si som capaços d'assolir-ho, doncs perquè som gent que no ens aturem, perquè som ambiciosos, perquè som inconformistes i al final por no tenim cap. O sigui, és una situació que ens desafia a nivell professional, que ens exigeix, que fa que haguem de treure el millor de nosaltres perquè estem competint per màxims, no per mínims, i això és collonut. Llavors, por cap ni una, i el que ve que és que l'equip no es vol aturar, o sigui, el que em transmeten a mi els jugadors en cada entrenament és que volem més i ens deixarem la vida per aconseguir cada punt. Llavors és el que vaig dir, no sé si la setmana passada o algun cop m'ha sentit dir, Sergi, que al final queden 3 mesos de competició, ara el que hem de fer nosaltres és córrer fort, no mirar ni a la dreta ni a l'esquerra ni enrere i si hi ha un moment que hem de mirar amunt, tampoc, o sigui, tirar recte, tirar endavant, sabem per cada cosa els punts que més o menys calen i hem d'anar a saco a lluitar cada un i des d'aquest punt d'equilibri, de saber que aquesta setmana tenim una oportunitat per tornar a sumar, anem a pels 3, si és d'un és d'un, però que el que sigui sumar i amb aquesta determinació. Llavors, si som capaços de fer aquesta carrera en solitari sense començar a mirar, hòstia, aquests han guanyat, ara tenen 37, els altres no sé què, perquè al final això ens distreu i si ens distraiem correrem més lent. Llavors, a córrer tots junts, a ajudar-nos a córrer més ràpid i quan arribi l'últim mes de competició doncs veurem on ens hem posicionat i quina lluita tenim. Sí, s'ha comentat abans, al final la situació dels lesionats, Urri va convocat i la resta segueixen amb el seu procés. Sí, és una última, perquè avui llegíem a més que les hores que ens està tocant jugant són més complicades precisament i em refereixo a Quadri, que està complint amb el Ramadà. No sé si hi ha algun pla especial en aquests casos, si esteu fent algun seguiment, evidentment sí, però si hi ha algun tema de cuidar-ho, de mimar-ho, sabent que, com diem, que les hores de fer el dejuni, del descans, etc. són molt concretes i que per casualitat ens ha tocat jugar a les 12, l'equip jugarà a les 4, jugarà a les 2 la pròxima setmana, si s'està fent algun pla especial en aquest sentit. Sí, sí que és veritat que són hores, em sembla que no jugo un dissabte a les 2, no, al camp de l'Espanyol vam jugar, em sembla que dissabte a les 2, però sí que són hores que no són tan habituals. A part l'altre dia ho vaig dir a l'acabar el partit, que no estem acostumats ara mateix a jugar a aquestes temperatures, o sigui, va haver-hi un canvi de temperatura bestial,
jugues a les 12 amb el sol, evidentment això a nivell energètic ho notes, o sigui, els jugadors l'altre dia van haver de fer un esforç molt gran. El tema de quadri, doncs primer s'ha de respectar les creences de tots els que tenim i al final entendre-ho i dins d'això doncs, adaptar-nos per portar-ho de la millor manera. Aquí doncs, la Vanessa ha fet feina amb ell, anem coordinats també amb tots els àmbits de l'estaf i sí que evidentment és una situació que es té en compte per minimitzar el risc lesiu i que hi arribi en condicions òptimes. Llavors és una situació que està controlada i l'altre dia va fer un molt bon partit i estic convençut de que ho tornarà a fer i com sempre fem, o sigui, veure cada situació, donar la millor resposta i ajudar els nostres jugadors a oferir la seva millor versió.